La memòria del president Lluís Companys ha estat lligada aquests dies als moments de tensió que viuen els governs de Catalunya i l'Estat. Fer referència a les conseqüències que va patir per proclamar la República Catalana el 1934 porta inevitablement a recordar el seu afusellament l'any 1940 a mans del franquisme. En el dia del seu homenatge han estat presents un altre tipus de conseqüències, com és l'aplicació de l'article 155 en cas que Puigdemont confirmi al govern espanyol que va proclamar la independència de Catalunya. Per l'alcalde de Tortosa, el que està clar és que la resposta no pot ser un no. Que he vist les declaracions del Partit Popular, de Ciudadanos i del PSOE al llarg dels últims dies, ells l'únic que volen és una resposta que sigui no. Que és el que diuen que l'únic que pot salvar l'aplicació del 155. I aquesta resposta, com poden entendre, estic segur que no serà, ja no cal ser molt, tindre molta visió de futur, perquè no és el que va passar. Enmig de les pressions dels sectors més radicals de l'independentisme cap a Puigdemont, Ferran Bel demana la mateixa unitat que exhibeix el bloc constitucionalista. Si hem arribat aquí ha sigut gràcies a la col·laboració de tothom. Però qui ha assumit la responsabilitat, qui ha pres les decisions, qui ha aprovat les lleis, qui ha signat els decrets de convocatòria i qui ha fet possible el referèndum són precisament tot aquest conjunt de persones. Per tant, màxima confiança, màxima unitat, no ens podem permetre en aquests moments cap escletxa. A l'homenatge a Lluís Companys, que celebra cada 15 d'octubre al Parc de Ferreries, van estar presents els regidors del PDeCAT, Esquerra Republicana i també de Movem Tortosa i el Partit Socialista.